va bien. Vale. A veure... Cristina... una, dos... Hola, sóc el Marc Ribas, sóc cuiner, surto a la tele de vegades i per això han agafat de Mas Albornà i m'han dit escolta, vine aquí que farem un calendari i unes fotos xules i tot això. I es veu que a cada mes representa alguna característica de la gastronomia. I a mi em diuen, com no, la qualitat. Sense qualitat ja pots tenir molta creativitat i molta art culinària que ja al final doncs, no val res i et foten un 3. Aquest desembre aconseguiu el calendari que podreu trobar on? El 3 de 8. El 3 de 8. I compreu el diari i us donen el calendari i hi ha 12 mesos.